La crisi del coronavirus fa que la Catalunya central acabi el mes de juny amb 33.447 persones a l'atur. En concret, a les 6 comarques centrals, hi ha sense feina 246 persones més que el mes passat, un 0,75% d'augment. Així, a l'Anoia, hi ha hores d'ara 9.045 persones a l'atur, el que representa una taxa del 14,29%, amb un augment de 16 persones respecte al maig. A la comarca del Bages, la xifra és de 11.661 persones aturades, i la taxa del 12,64%. Respecte al mes passat, ha augmentat en 47 persones. Pel que fa a Manresa, hi ha 5.949 aturats. Si parlem del Berguedà, la xifra és de 2.139 persones i la taxa és del 10,98%, amb 10 persones més a l'atur. La del Moianès és del 8,98%, amb 650 persones aturades i un augment de 33 persones. A Osona hi ha 9.393 persones aturades i el tant per cent és del 10,26%. Ha pujat respecte al mes passat en 166 persones. I finalment, al Solsonès, hi ha 559 persones sense feina i la taxa és del 8,21%, 26 persones menys que el mes passat. L'atur registrat a Catalunya ha pujat en 1.870 persones al juny i ja hi ha 485.019 persones desocupades, una xifra que no s'assolia des de l'abril del 2016. Malgrat això, l'atur creix a un ritme més moderat que en plena pandèmia, un 0,4% mensual entre maig i juny. A l'inici del confinament, l'atur va incrementar-se a tot Catalunya un 5,5% mensual al març, un 12,2% a l'abril i un 3,3% al maig.